Felices Navidades. Jo vinc a fer un monòleg, xerrada, cosa estranya, amb el tema el procés. Sé o no sé, aquest és el problema. Sé o no sé. Sé, el que és sé, soc català. Això sí que ho sé. Soc català. Ara bé, el verb ser es conjuga amb un altre verb, el verb estar. Sé, soc català, som catalans. Alguns diem que som catalans. Sé, soc català. Ara bé, com estic? El verb estar, quin és el meu estat? L'estat espanyol. Per tant, és més correcte dir soc català, però estic espanyol. Estic espanyol com qui està encostipat. Molt bé, què ha passat aquí? Ja veieu que no podem dir que som catalans pels gens. No som catalans pels gens. Som una barreja de gens. Som una barreja de gens i de gent, per tant. Per tant, no som catalans pels nostres cognoms. Hi ha gent que té cognoms catalans marcats amb el segell de Guifré el Pilós a ferro calent i que no se senten catalans i que ens odien profundament. I diré noms a l'atzar, jo què sé, Vidal, Quadres... Jo què sé... Igual. Clar, què és ser català? Català és qui li dona la gana de ser-ho, és una voluntat de ser, no? Hi ha gent vinguda de fa 4 mesos i ja se senten catalans. Molts demagogs ignorants en aquestes èpoques que corren, moltíssims, que ens diuen, bueno, sí, però sois españoles, los catalanes sois españoles. ¿Qué pone en tu DNI? Jo sempre dic que en el mío pone que caduca el 2014. Que quedi clar. Pacte fiscal, bla, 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 concert econòmic, bla, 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 bla. Hombre, ¿pero por qué no nos dan el concierto económico? Bueno, porque no puede ser. Bueno, pero es que los vascos lo tienen. Sí, los vascos sí. Bueno, pues queremos ser igual que los vascos. No, no puede ser. ¿Por qué? Porque son catalanes. Bueno, pero... O sigui, a veure, pero todos los españoles son iguales ante la ley. Sí, tanto. Bueno, pues queremos ser igual que los vascos, que son españoles también. Sí, pero no puede ser. ¿Por qué? Porque no son vascos. ¿Por qué? Porque no. Pasa por la ventanilla número 3. No, pasa la ventanilla número 5. Pasa otra vez a la número 3 y pasa a la número 7. La número 7 necesita... Vuelva usted mañana. Home, no ens maregin, sí o no? Que tot el rato amb el mateix. Clar. No parlem de sentiments. No parlem de sentiments. Mira, hi ha un edifici que es diu Edifici Catalunya, on viu una sèrie de gent, uns quants milions de persones, vinguts de tot arreu, que estan allà vivint, no sé què, i paguem els nostres impostos a Fincas Espanya. És el nostre administrador. Nosaltres estem aquí i els diem, escolta'm, paguem els impostos perquè voldríem que ens arregléssiu l'encrustonat de la paret, els ascensors que van molt lents, hi ha accidents, l'ascensor N2, hi ha accidents cap a dalt al pis de Girona, hi ha accidents sempre. Us paguem diners, del caga-tío, us paguem diners perquè ens arregleu tot això. Ai, és que no nos va bien este año. Cony, però si ja vau firmar els pressupostos conforme ens ho arreglaríeu. És que no nos va bien. Coño, no nos va bien. ¿Pero por qué nos va bien? No, es que aquella otra comunidad de allí lo necesitaban también. Collons, lo necesitaban, pero nosotros también lo necesitamos. ¿Que aquella comunidad resulta que tienen ordenadores en las aulas y yo encara tengo barracones? No. Clar, és que... ¿Sabe què les digo? A partir d'ara ens ho portarem nosaltres, que molt pitjor que vostès no ho farem. I es tracta d'això. Ja està. I un dia vam fer una taula rodona per les consultes. Us en recordeu que fa uns quants anys vam fer una cosa per les consultes? I érem un representant d'Òmnium i jo a favor del sí, que es podia consultar, a favor de sí de la independència de Catalunya. I llavors hi havia una diputada socialista i un representant d'un sindicat que estaven a favor del no. I per tant cadascú va argumentar i després podíem parlar entre nosaltres, etc. Bé, nosaltres vam fer la nostra argumentació, la diputada socialista va fer la seva argumentació basada en les lleis i en la Constitució, de manera que no teníem llibertat de res. I quan li va tocar amb el company del sindicat, tot el rato ell anava com argumentant-ho a la contra. És a dir, ell feia valorar la seva espanyolitat en contra de la catalanitat. Això es notava de seguida, I va dir, per últim, i claro, quan tocant l'himno espanyol, jo vaig pensar, quina lletra? Quina lletra cantes? Perquè no deu ser
aquella que diu arriba España, alzad los brazos hijos del pueblo español, que vuelve a resurgir, gloria a la patria que vio... que me l'estic... canto per vosaltres, que no, cuidao, me la vaig aprendre expressament, no fotem ara. No que diu aquí, estan comentant, no. A callar, no ho diu ningú ara, jo. Ai, xico, estan gravant. Vaig pensar, aquesta lletra no deu ser, quina altra lletra serà? Aquella altra més moderna que fa... Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. És que és més difícil, no me la sé. Vaig pensar, potser és l'altra, jo soy espanyol, espanyol, espanyol. Potser és aquesta, no ho sé quin himne deu ser, però bueno. I ja està. Com assolirem la independència? Com l'assolirem? Doncs l'assolirem perquè hem de convèncer els indecisos. Hem de convèncer tots aquells que no hagin vingut avui. Hem de convèncer molta gent, ens queda molta feina per fer i l'hem de fer amb el somriure. Amb el somriure la revolta, diu Lluís Llach. Doncs això hem de fer, amb el somriure, convidant. Visca Catalunya lliure, ja està.